Sergei, fill meu, t'agraden els programes de drag queens? No, jo només és perquè els veu la mama. Ara veuràs com fem les coses els homes de debò. Ara t'ensenyaré bones maneres. Així es discuteix a l'Ajuntament de Barcelona. Però si aquests eren dels teus. Ara que ja hem escalfat, caçarem lleons a Txernòbil. Papa, que no hi ha bales, eh? Bales? Ha! Això per marietes. Tu intimida'l amb la mirada. És broma, oi? És broma. Va, que ja el tens. Fill de la gran puta! Segur que li provoques indigestió. Cago en la masculinitat tòxica i la mare que... De tant jugar al LOL té la sang tòxica. I d'aquesta manera el jove Sergei li va picar un lleó radioactiu. El jove va adquirir el superpoder de no perdre mai els busos a Barcelona. Pareu! Que porto targeta integrada! Agafaré aquest Uber! Uber, segueix aquell autobús! Punta cinta! Dispara-li, Manolo, dispara-li! Va adquirir el superpoder de semblar una stripper a totes hores. Hola, veníem al comiat de soltera de la Pepi, que som els bois que ha contractat per ballar i tal. Quina música posareu? Qualsevol, excepte la Cher. Torna a dir-ho, me cago en l'ou! La Cher ho és tot! Hòstia, què et fuma, tu? Ah, estic per sucar i croissants. Oi, quina gana m'acaba d'entrar. Per què em mira així, senyora? I el superpoder de córrer per les parets, perquè tothom sap que els lleons pugen per les La parets. merda! Oi, brava! El caçador. Mira com tinc la mà, mira. Ui, Manel, sembla que mires massa pàgines guarres, tio. Vols dir?